Gràcies. A Míriam Cano, a Fer Fernández i Marta Marín Domine, amb una taula que és una mica estranya, potser, perquè jo diria, ens hem escrit molt i tots m'han escrit espantats, des del moderador, totes les participants. Què fem aquí? Perquè amb una taula o una conversa sobre crítica literària tenim gent molt diversa que ja aniran presentant-se i presentant també punts de vista, però aquesta era la intenció de començar, ja heu vist, amb dos professors més o menys que es dediquen a això, a la Maria Dasca i Francesco Ardolino, passant per gent molt directament implicada en el que és la crítica diària, etc. I ara ampliem. El títol era aquest, Exclusions i inclusions. Pensar una mica què és aquest marc de literatura catalana un altre cop, però des d'un punt de vista molt poc ortodox o molt poc previsible, fins i tot, intentar aixecar. I a partir d'aquí, Jaume, te deixo que batallis amb aquests conceptes que m'he inventat si són. Gràcies. Merci per convidar-me. M'has pres part del discurs, que t'agraeixo. I res, això, que la Simona, aquesta és una cosa una mica estranya perquè es planteja exclusions i inclusions, quina mena de literatura volem construir. I això és un discurs que en un bon principi l'entendríem que l'havien de construir uns teòrics de literatura, uns filòlegs, com a mínim, gent que es dedica a pensar la literatura des de... arran de la literatura, en el sentit de des de la crítica literària i des de la teoria de la literatura i gairebé des de la literatura mateixa. I aquí les tres persones que m'acompanyen són gent que, si bé en algun moment ha fet alguna cosa semblant a la crítica literària, no es dediquen pròpiament a la crítica literària. Això ens suposa a tots nosaltres, sobretot a elles, un desplaçament del nostre discurs habitual i és aquest desplaçament segurament el que ens hauria d'interessar per aquesta obertura característica. La Simona. Com he dit, la Simona també hi ha hagut tot de correus creuats d'allà amb què havíem de fer avui. I com que no sabia gaire com plantejar, que em va dir que estava pensant com presentar-ho, el que faré serà llegir un d'aquests correus, que és el correu meu, que els vaig enviar a elles i que de fet és un bon punt de partida per començar a parlar de què són aquestes exclusions, conclusions i de què vol dir construir una literatura allò que no són pròpiament la crítica, que és, evidentment, la disciplina que se suposa que ha d'ordenar i plantejar-se què és una literatura i què és una crítica. Començo a llegir el correu. La idea de la taula és que es parli de literatura des d'espais que, si bé no generen crítica literària, ni es pensa com a tal, en el sentit normal del terme, sí que d'alguna manera se serveixen de les eines de la crítica literària per fer una proposta de què hauria de ser la literatura. Tot això suposa un punt de vista previ i una manera de llegir. Aquesta manera, no aquesta manera concreta, sinó les maneres de plantejar la literatura porten implícites unes exclusions i unes inclusions. Bé, una mica el que volia dir és que totes tres participeu de projectes que d'alguna manera o altra arrosseguen una manera d'entendre què és o què hauria de ser la literatura i, per tant, què no és. D'altra banda, els tres participeu de moltes altres activitats, escriptura, textos sobre la literatura, traducció, divulgació, participació mitjans, etc., que també és una proposta de què hauria de ser la literatura catalana. Hi ha tot el que genera de lletra escrita i sou vosaltres com a agents de la literatura i llavors hi ha un públic que respon a aquesta proposta. Són espais fora de la crítica convencional, els vostres, però, com deia, se serveixen de les diverses eines de la crítica per afirmar-se. És a dir, dit curt i malament, plantegen una idea de literatura que té com a base alguna cosa tan concreta com el gust, que és el vostre, personal i col·lectiu, i van a parar a una cosa tan concreta com les diverses activitats, textos, fons, etc. que proposeu. El que és interessant és el discurs implícit, diguem-ne, a partir del dia a dia o explícit, que heu construït per argumentar-vos tant el gust com les accions que se'n deriven, algunes de les quals potser acaben anant contra el vostre gust per culpa de la idea de la literatura que teniu. Vull dir que cada acció vostra respon a uns criteris que us heu
establert i que exposeu implícitament en allò que feu entorn de la literatura. Aquí el discurs, un punt de vista, que és el que m'agradaria que comenceu a exposar. I acabo amb l'últim paràgraf, gairebé. Una altra cosa que és interessant de les vostres habilitats de construcció d'un model de literatura, per dir-ho així, és que en els vostres casos aquest model sempre té una mena d'obertura més gran que no pas el de la crítica acadèmica, periodística, etc. En part perquè en molts casos són accions de durada, cursos, fons, llibreries, etc. I per tant poden mostrar una quantitat de matisos que pot ser molt més gran que no pas el d'un text. En part perquè les vostres accions solen ser accions vives. Això també permet obrir la idea de cànon, o per dir-ho així, d'arribar a prescindir-ne, tot i que per bé o per mal sempre se n'acaba proposant alguna, encara que sigui temporal i volàtil i per a una activitat concreta, és a dir, que sempre es planteja una possibilitat d'ordenació d'obres i d'obres. Aquests matisos també hi acaben sent, entenc, perquè en molts casos la vostra idea de què és o què hauria de ser la literatura catalana s'ha de confrontar amb la del lector de manera directa. La cosa és que totes tenim una relació amb la literatura que és una relació crítica i pública amb la literatura. I aquest hauria de ser, el punt de partida. Per tant, la pregunta primera, o diguem-ne, a partir d'això que he dit, és com plantegeu aquesta posició pública respecte de la literatura com a agents, com a divulgadores, com a persones que ofereixen una certa literatura a un públic, com a persones que ofereixen un debat de cara sobre aquesta literatura o sobre una certa literatura davant d'un públic, etc. Per tant, qui vulgui, quan vulgui. Podeu ser el que dic o podeu anar per un director i estarà molt. No, moltes gràcies. Gràcies per la convocatòria. Aquesta és una convocatòria molt Simone Style. És de provocar certa incomoditat perquè vol dir tocar un tema complex i que pot posar el dit a la llaga de moltes idees preestablertes. Per tant, gràcies, Simone. Jo crec que necessitaríem unes jornades, i és per aquí que el tema és tan gran i tan interessant a la vegada que ens va, parlo per mi, a mi em va de passar, després vaig veure que no era l'única. Molt bé. Quina literatura volem construir? Ja és una pregunta que és molt punyent perquè vol dir que partim d'un ens exterior que construeix alguna cosa mentre algú va llegint o escrivint. Per tant, vol dir que aquest ens extern està creant un gust, està creant uns hàbits de lectura i està creant també uns certs valors. I aquí ve el tema clàssic entre la literatura, la llengua, que evidentment si fos tan senzill seria afirmar que la literatura catalana és tot allò que es produeix a partir de la llengua catalana, però si estem aquí és perquè aquesta equació no funciona de manera tan senzilla. Normalment treballem sobre aquest pressupòsit i a més això ha de definir una nació, una comunitat, un país i per tant uns valors. Diríem, doncs, que l'escriptor, l'escriptora representa els valors d'aquesta nació i els valors d'aquesta nació, d'aquesta comunitat, seran canviant, se suposa, a mesura que els períodes històrics es vagin succeint i es vagin produint certs canvis. No sempre es produeixen. En el camp concret de la memòria és interessant veure com hi ha dos escriptors filòsofs, dos pensadors, el Pierre Nora per una banda i Benedict Anderson per una altra, que consideren que justament la literatura i els escriptors són elements indispensables per construir comunitats. Anderson les anomena comunitats imaginades o imaginàries, tots anem construint una narrativa, i el Pierre Nora, monuments. Per tant, l'escriptor és aquell que respon sempre amb el seu gest, que és un gest de llibertat, però s'ha d'incloure dintre aquest projecte general de literatura i nació. Però hi ha escriptors que es consideren o ens considerem rebels a aquest dictat i aquí les coses ja es comencen a complicar. No que no siguin pas complicades definir què són els valors d'una literatura i els gustos, per exemple, o el cànon. Hi ha un tipus d'escriptor
que considera que, així com un pintor escull els mídia que vol utilitzar, doncs ell o ella escull simplement el llenguatge en general i que és la llengua la que li fa construir el producte final. Hi ha escriptors també que els agradaria escriure més d'una llengua. I aquí passaré, per acabar la meva petita introducció, a parlar de mi, que és, crec jo, el més honest, perquè els altres no sé què els hi ha passat. Quan s'està en un país que no es desenvolupa en la llengua d'origen, un també s'adreça a l'altre amb una altra llengua, que és la llengua que ha anat adquirint. Això a vegades pot portar a l'escriptor a silenciar-se, perquè és veritat que hi ha coses que no passen amb la mateixa facilitat en una llengua adquirida que en la llengua primera. Aquest pot ser el motiu de molts silencis d'un escriptor i també el fet molt, i aquí em destapo, el fet molt descarnat de sentir-se d'alguna manera, en alguns moments, traïdor al projecte de literatura d'origen o traïdora. No escriure en català, pot, en català seria en urdu, parlo del meu cas, pot ser vist com una autoexclusió de la comunitat. I acabo ja, amb una qüestió que em sembla molt interessant. He observat que, bueno, alguns potser no ho sabeu, jo he viscut 23 anys al Canadà anglòfon, i hi ha unes pràctiques culturals, evidentment, diferents a les d'aquí. Aquí, quan participem a taules, ens pregunta normalment, en un percentatge molt elevat d'ocasions, on hem nascut i l'any. És molt interessant veure com això no es fa al Canadà, perquè són qüestions de la vida privada. Clar, el saber que una persona és d'una determinada ciutat, per què ens ha d'interessar això? Per què li considerem un periple estàndard? Què diu de mi que jo hagi nascut a Barcelona si me n'he passat 23 a Toronto? Què diu de mi que jo hagi nascut al 59? Pot dir alguna cosa en quant a la quantitat de vida passada i potser a la que em queda, però no diu exactament què he fet, ni en quina classe social m'he desenvolupat, ni com he reaccionat a l'efecte generacional. Per tant, ho deixo aquí. Són uns factors que actuen d'una manera estable en la creació de generacions, però que en realitat no diuen absolutament res del treball de l'escriptura. Bé, jo soc la que encara s'està preguntant què faig aquí, perquè jo ho vaig dir, jo no vinc de l'àmbit acadèmic, jo vinc de la trinxera, que és la llibreria, i em van dir, i jo, evidentment jo no faig crítica literària, tot i que sí que ressenyo, perquè l'entenc com a part de la meva feina i perquè la literatura m'interessa per viure. Aleshores, deies les maneres de plantejar la literatura, què és, què hauria de ser, la posició pública de la literatura, etc. Esclar, jo puc parlar des del meu àmbit, no? Que és el de les llibreries. I per tant, què és la literatura o què hauria de ser, és, ens hauríem de plantejar per què és important preservar la xarxa de llibreries del territori, perquè jo sempre explico que totes manem el mateix, però no ho fem de la mateixa manera. No? I és en aquesta bibliodiversitat on hi ha la riquesa. Perquè tots tenim l'opció d'anar als distribuïdors, bé, en aquests moments és un tema bastant important que estem tenint, que no estem tenint llibres, però en circumstàncies normals, tots comprem, però no comprem els mateixos llibres ni de les mateixes maneres, també en funció depenent de les mides de les llibreries, del lloc on som, etc. No? Però sí que la meva manera de posicionar-me què és la literatura en la meva llibreria és el meu aparador, és les meves taules de novetat i és com jo distribueixo i posiciono els llibres a la llibreria, però també com poso o posiciono els llibres en els actes que faig a la llibreria, en els clubs de lectura, en totes les activitats que generem a les llibreries, que això també és literatura i això també és fer transmissió de la literatura. Què és la literatura per mi? La literatura per mi és una manera d'entendre el món o d'ajudar a entendre aquest món i de mirar-lo. No? Aleshores, si ho portem en el terreny de la literatura catalana,
És complicat, jo crec que és un tema que és espinós, perquè som un país molt petit, de parlants tot queda molt a la casa i diguem que hi ha moltes batustes, però jo, si hagués de definir què necessitaria la literatura catalana per poder ser plena, és primer estimar-se i tenir una sèrie de lectors que l'estimin. No? Estàvem parlant de l'institut, estàvem parlant de les escoles, he sentit, jo he arribat ara al final, però he sentit, no?, que si el Sant Jordi, les vendes, res ens ho facilita, però penso que a vegades sortir de la ciutat de Barcelona i escoltar les llibreries de comarques donaria una altra mirada de les coses, perquè si jo m'assec aquí i us explico que jo, a la meva llibreria, el 90% dels llibres els venc en català, i sobretot els llibres literaris, per exemple, a mi aquest altre tant per cent queda relegat als bestsellers que es continuen venent en castellà, però els llibres més literaris, que són els que a mi m'interessen, els venen en català. I amb 15 anys de llibreria ja afavorit l'escriptura en català, òbviament, però també les bones traduccions al català. Això n'ha ajudat, no?, durant molts anys, només en fa 15 que tinc la llibreria, la gent confiava molt més en la traducció al castellà perquè tradicionalment sempre havia sigut molt més bona, però ara ja no, no? Aleshores, això també és una manera de construir la nostra literatura, no? Estimant-la, posicionant-la i des de les llibreries no tenir cap mena de prejudici per defensar els llibres, no? Però això també em porta a reivindicar, i una mica enllaço amb el que ha dit la Marta, d'aquests silencis, perquè és el que trobo falta a la literatura catalana, són aquestes veus de gent que fa molts anys que viu aquí, però que potser no ha nascut aquí, però que fins i tot escriu en català, però que ens està explicant què passa en el seu entorn. Em ve el cap planejar, però em podrien venir altra gent que jo no em sento prou. Així com en altres llengües del món, jo ja estic llegint moltíssims temes que m'interessen vitalment per ajudar-me a entendre el meu propi país i per entendre què ens està passant, que potser no ho estem veient prou, i amb això no vol dir que no s'hagi de preservar el català, i tant, però és que aquestes veus volen escriure en català, però no troben ni l'espai ni el lloc. I aquestes veus, m'enriqueixen, seria la veu de la Simona, seria moltes altres veus que són altres mirades. I per mi això és la literatura, no? Tot allò que ajuda a entendre què ens està passant. Moltes gràcies per convidar-me. Ara sí, moltes gràcies per convidar-me. Jo, si voleu, parlar dels tres fronts principals a què em dedico. Si voleu, començo per l'escola, que és el més agraït. Clar, l'escola parteix d'una idea de literatura, o una idea d'escola d'escriptura, que el que predica és que no es pot ensenyar a escriure. És a dir, nosaltres no creiem en les escoles d'escriptura. Nosaltres dic, quan dic nosaltres, dic en Borja Bagunyà i jo, que és el meu soci i codirector de l'escola. Nosaltres no creiem que es pugui ensenyar a escriure. Llavors partim d'una base una mica complicada. Però sí que es pot ensenyar, creiem, a tenir una mirada sobre les coses i a llegir d'una manera diferent. Nosaltres, volgudament, per exemple, el meu seminari no es diu seminari de creació poètica, sinó de lectura i creació poètica, no? Perquè no vull que ningú es confongui i es pensi que vindrà només a escriure. I, tot i així, quan hi arriben, veuen que tota la bibliografia del primer nivell són textos de filosofia. Jo treballo des del pensament, la literatura. Per tant, després ja editarem, ja donarem forma al text, però si no sabem com hem de pensar les coses, difícilment escriurem alguna cosa que tingui pes. Això, d'una banda, fuig d'aquesta idea de fórmula màgica, no? Nosaltres t'ensenyarem com escriure un best-seller, no? Un supervendes, i sortiràs d'aquí amb la novel·la de l'any. No? Nosaltres defugim aquesta idea com a lectors i defugim aquesta idea com a docents. I després defugim la idea que hi hagi una única fórmula, que penso que és una de les coses que a l'escola intentem inculcar molt als alumnes, no? La diversitat d'estils, la diversitat de mirades, la diversitat de projectes, i sobre aquests projectes individuals treballem, no? Des d'un lloc que a nosaltres ens obliga a tenir uns recursos com a lectors que ajudin els alumnes també, no? Per exemple, si algú està fent un text que ara em ve al cap Barthelmy, que és el que estic llegint, però si resulta que un alumne creiem que li pot anar bé llegir Barthelmy, l'ajudem a llegir bé aquest autor o qualsevol altre, no? Encara que potser, abans d'en Jaume parlava del gust, no? De la qüestió del gust, a l'escola nosaltres intentem que el nostre gust personal, tot i que al final
se'ns acaba transparentant una miqueta. Si jo crec que un alumne fa un tipus de poesia o un tipus de prosa que s'acosta a la d'un autor que a mi potser no m'agrada gaire, però crec que ell o ella el pot ajudar, naturalment li poso a l'abast. Després, la Fe parlava de la qüestió d'estimar. Nosaltres sempre diem que a l'escola ens movem des del desig. És una escola que està pensada des del desig, i des del desig de crear, de llegir. Moltes vegades, a banda d'aquest treball més formal, hem de fer un treball personal, perquè sobretot amb els temps que corren hi ha com una voracitat, no? Unes ganes, o una necessitat fins i tot, que és una cosa que a mi em sobta, de publicar. I llavors tota la part del procés, la interessant i la maca, que és la d'escriure, veus una urgència que també l'has de manyegar d'una banda i l'has de rebaixar, no? Perquè amb aquesta urgència per publicar moltes vegades és difícil pensar aquest procés. Per tant, tot aquest treball personal penso que també forma part de la idea de literatura que tenim, no? Que és una literatura pacient, és una literatura que no busca poder posar a la biografia de Twitter l'abril 2020, sinó que el que busca és escriure el llibre que permeti fer això. Això per una banda. I podria estar parlant hores i hores de l'escola, perquè és un lloc fantàstic per pensar tot això. L'altra part, que és la meva feina com a divulgadora literària, per dir-ho així, és tot una altra cosa. Jo, si ho compto, tinc en total, sembla que faci moltes coses, però en realitat tinc una hora i mitja d'antena entre la tele i la ràdio. La tele són seccions de 10 minuts i a la ràdio tinc 20 minuts, mitja hora cada 15 dies. I llavors la tria també és diferent. A la tele, per exemple, sempre m'he de moure o vehicular amb temes, no? Avui parlarem de llibres, avui, per exemple, n'he fet dos que trenaven la literatura i la vida, no? Doncs intento buscar, però sempre és allò, a casa meva, si algun dia vinguéssiu, veuríeu piles de coses, no? Els llibres en què estic treballant per l'escola, els llibres que he de ressenyar, els llibres de què he de parlar a la ràdio, etc. I llavors els vaig triant. Això, de nou, tot i que pot respondre a un cert gust personal, també està condicionat, no? per aquests temes. A la ràdio tinc la gran llibertat de poder parlar del que vulgui, no? Ara li deia en Jaume també, demà tinc 20 minuts per parlar del diccionari de símbols de Mircea Eliade, que és una cosa que la tele de cap manera no podria fer, no? En el cas del diccionari, per exemple, em sembla no només un llibre que m'agrada molt i que valoro molt, sinó que a més crec que és una fita per la literatura en català, és una traducció de la qual se n'ha de parlar tranquil·lament. Jo, també des dels mitjans, aquesta tranquil·litat a vegades la trobo a faltar, perquè anem a preu fet i tenim molt poc temps. I l'altre gran problema dels mitjans, sovint, que és una cosa que jo, tant com puc, em nego a fer, és la qüestió de la novetat, no? M'intento que justament, no, per la qüestió de treballar sobre temes o la qüestió de dir, bé, doncs ara tinc 20 minuts per parlar llargament d'un llibre que m'he llegit tranquil·lament, intento que els llibres tinguin vida més enllà dels 3 mesos que poden durar en un taulell, perquè penso que tenim aquest allau de novetats, no? Aquests dies de la setmana del llibre ho veies que, ostres, això i això, jo he tornat a casa, a banda del que m'enviaven per feina, amb un munt de coses, no? Llavors jo crec que aquesta llarga durada també és important per construir una literatura que tingui un pes i tingui un sentit. I l'altre front és el de traductora i escriptora, que aquí sí que hi ha una cosa que no sé si aconsegueixo, però com a mínim és la meva voluntat, que és la tria de la llengua que jo faig servir, o la que utilitzo per traduir o per escriure, que intento que sigui una llengua el més viva possible. Crec que és des d'aquesta vivesa de la llengua que, com us deia, no sé si sempre me'n surto, no sé si voleu, d'aquí 20 anys potser ho faig millor, no? Però d'entrada la meva voluntat és aquesta, a fugir d'una llengua que o bé per estructura o per estil o per lèxic sigui excloent o que no sigui atractiva, no? Jo penso de vegades, quan enfiles una frase en català, jo, va, és una mica xaró dir-ho, però de vegades em meravello de com de bonica és la nostra llengua. Llavors jo intento que aquesta vivesa de la llengua es pugui transmetre als meus textos o a les meves
traduccions. I d'altra banda, també crec com a escriptors i com a traductors que hi ha una cosa que se'n parla molt poc a l'hora d'enfortir una literatura, que és fer vincle amb altres literatures. No? Jo crec que hi ha xarxes d'escriptors anglesos, francesos, que podem tenir contacte, no? Com a traductora, per exemple, que de cop i volta doncs, tens contacte amb gent d'altres literatures. I jo sempre intento explicar-los molt bé què vol dir ser traductor al català o què vol dir ser escriptor en català, perquè em sembla que també en la línia una mica del que deia la Fe, segurament quan t'estimes molt una cosa en parles tota l'estona. I crec que és important també intentar transmetre a gent d'altres llocs que la nostra és una cultura que volem que tingui un pes i que és una cultura important. Merci. No sé si alguna intestina. Jo n'hi ha una que m'he notat quan deia això de les novetats, no? de la dictadura de les novetats, jo diria. Jo crec que això no ajuda a construir una literatura, perquè una cosa és el sistema, com funciona, no? I el negoci, i parlo jo des de la llibreria, que és el que, òbviament, jo m'intento guanyar la vida, però una cosa és això, però si una cosa, per exemple, ens va demostrar la pandèmia és que vam poder viure venent al fons, no? Sense aquesta allau de novetats. Aleshores, el clar exemple el veiem per Sant Jordi, no? Que és la perversió per mi del que és la literatura, és a dir, és el moment que ja hi ha un gran grup que ha decidit que aquests seran els llibres més venuts i ho sabem tots des del primer dia, i passa que, per exemple, a mig matí et truquen per saber quins són els teus més venuts i quan tu els dius als teus et diuen, ah, no, això no quadra amb l'oficial, no? Llavors dius, ja, per què em truques, no? Sí. Doncs això crec que no ajuda a construir una literatura. Determinats premis literaris tampoc ajuden a construir una literatura. I les presses, en general, jo crec que tampoc no ajuden a construir una literatura. Tampoc ajuda a construir una literatura no ensenyar a llegir a les escoles o als instituts des de l'admiració, és a dir, només des de la imposició, des del minutatge a nens de 6 i 7 anys que els posen un cronòmetre, no? Per saber quantes paraules llegeixen per minut, a les competències bàsiques, no? A mil històries sí que la gent es sorprèn molt, però el món funciona així. Aleshores, jo per exemple, que a la llibreria portem 4 clubs de lectura infantils, quan fem les reunions per convocar els pares, les famílies, etc etc. Jo sempre defenso que a la lectura s'hi arriba des de l'afecte, no? Des de la falda, des del bressol, des de les primeres cançons que et canten, quan fas manetes, quan no? te caronen, etc. Tens molts més números per arribar a ser un lector i estimar la literatura si arribes des d'aquest afecte, que no pas si arribes des de la imposició. Perquè després, per exemple, amb els clubs de lectura infantil, que jo ara ja fa uns quants anys que em faig, que comencem amb nens de 6 anys, i per exemple jo ara porto un grup que ja en tenen 17, i els he vist créixer a través de la literatura, és meravellós sentir-los parlar de literatura, de com relacionen tot allò que han llegit, com recorden altres llibres que han llegit, com són capaços de fer metaliteratura a partir de les pròpies experiències. I jo que sóc testimoni d'alguns com a llibretera i d'altres com a conductora d'aquests clubs, em passa també amb el d'adults, però amb el dels nens, te'n dones compte de la importància d'això. I en canvi, tot això que fem a les llibreries, a vegades venen alguns mestres com a observador, et diuen, no, això és meravellós, i això ho podeu traslladar a les aules, perquè hi ha tantíssimes maneres d'arribar a la literatura. I construir una bona literatura infantil, per mi, és un dels pilars i és una de les claus per després tenir una bona literatura. Perquè, i acompanyar els infants en aquesta manera de mirar que deia, no, la Míriam, és vital per després, ja són persones, però seran els adults, seran les persones adultes del demà, i ja són lectors de petits, que a vegades se'ls veig bé, no? Aquests seran els lectors del demà, no, és que ja són lectors. I per tant, estimar la nostra literatura infantil és meravellós. Es va veure a Bolonya, quan vam anar a Bolonya, no? Que vam posicionar-nos al món. Per tant, a vegades, des de la crítica, per manca d'espai, es menysté la literatura infantil, quan per mi és un dels pilars i és la gran porta d'entrada a la literatura, no? Després de tot. Sí. Jo, de fet, ara que dius això de la literatura infantil, jo a la tele hi dedico una secció al mes, que és molt poc, és a dir, dedico 10 minuts al mes a la literatura infantil i juvenil, perquè ho vaig decidir, però ho vaig decidir de bona fe i sense saber res de literatura infantil i juvenil. Vaig dir, bé, ja n'aprendràs. I em vaig adonar
per exemple, que alguns dels llibres que jo recomanava els havien escollit a la New York Public Library com a millors llibres de l'any, que havien estat traduïts a no sé quants idiomes. I dius, clar, tot això no en tenim ni idea. Hi ha un munt de gent que està fent grans coses, no?, que està posant aquests fonaments, i em va fer vergonya no estar-ne més al cas, no?, perquè realment hi ha una barbaritat de gent que, a més, a diferència dels que escrivim poesia, per exemple, viuen d'allò que fan. No? Vull dir que hi ha una xarxa professional en això de... des d'aquest èxit, no?, perquè hi ha molts lectors petits. Podria fer una observació? És que no sé si ja tocarà la teva propera qüestió, però va al cas d'una cosa que tu has puntualitzat fer, les exclusions. I aquí ja parlo ara com a nova directora del Born, que hi ha una qüestió que m'interroga i també em preocupa, com la permanència d'aquestes exclusions, és a dir, la manca de presència de gent als orígens de la qual no estan aquí. Aleshores, hem començat un programa de mediació, si vosaltres situeu al Born, a Santa Maria del Mar, a la Ribera, veureu que hi ha moltes cultures, com passa a tants barris de Barcelona, no? Aleshores, estem com Sherlock Holmes a la recerca d'autors que escriuen, no necessàriament en català, perquè tampoc tenim per què assumir, per molt que hagin nascut aquí, que sempre s'escrigui en català, però és molt interessant incloure, i això tampoc és res innovador, en la definició de literatura, el binomi escriptura-traducció. Perquè una de les tasques que m'agradaria assolir al Born és fer possible el coneixement d'aquests escriptors i escriptores que ara són silenciosos, n'hem parlat amb algú d'aquí present, i ajudar-los, si volguessin, a traduir el català. Són gent, alguns nascuts aquí i alguns de nou, però jo crec que una definició de la literatura catalana o de la literatura en general, però ara estem parlant de literatura, seria apuntar cap a l'utopia, una mica el que no existeix, però oberta perquè donés espai a aquestes exclusions i ningú se'n meravellés. La sorpresa, allò que s'està produint en aquest moment i desconeixem, i per tant ho hem de buscar, perquè si ja partim d'una definició molt tancada no es produirà mai aquesta entrada a l'escriptura. I després acollir el que és inesperat, precisament, fins i tot el que no ens agrada, perquè tot el que passa per la lletra i s'està produint en una determinada llengua hauria de pertànyer a l'escriptura. Després aquí tenim cribes diverses, en períodes diversos, però bé, no volia estendre'm amb això perquè crec que sí, que jo crec que tots els agents culturals, llibreries, crítics, ens hem de posar, crec jo, a pensar com és que perviu aquest silenci. No podem presumir, en el cas de Barcelona, de ser una ciutat on es parlen 150 llengües i, en canvi, no tenir escriptors i escriptores que les facin servir. Sí, merci. Sí, de fet, és això, el que volia tirar era cap aquí, cap aquest camí que has obert una mica, que és la idea aquesta dels oblits, de com tractar aquests oblits de la literatura, no amb la literatura, sinó de la literatura, i té a veure també amb això, no?, de aquest misteriós ens exterior que has dit al principi, que construeix un gust, uns hàbits, uns valors, no?, aquesta comunitat. I això té a veure també amb una cosa que totes tres heu anat plantejant de maneres diverses, que és la idea d'educar el lector. És a dir, que d'alguna manera, si no com si fos un nen, sinó com a donar eines a un lector corrent perquè ampliï tot el que és el seu coneixement de què és la literatura, no sé si catalana en aquest entorn, però sí la literatura que hi ha en el seu entorn. I dit això, bueno, això clar, té diverses maneres de mostrar-se. Una és aquesta idea de que ha de ser una llibreria, que
que com a gent de la cosa literària, o sigui, com a davant del lector, també davant d'un mercat editorial, també amb la idea de com es reacciona, tant en el teu cas, Marta, com en el teu, Míriam, enfront d'aquesta cosa que és l'acadèmia com a agent organitzador de la literatura i que de manera acaba traspassant el que és l'educació primària, no? Perquè en el fons, si ara mateix estem dient, i no vaig cap a una cosa meva, que a les escoles s'està dient que del Renaixement o l'educació és una època de literatura catalana que és una època de decadència, és perquè aquest discurs es va afirmar des d'un lloc que era l'acadèmia. Per tant, això ha anat de pouant en avall i això s'ha format com a opinió més o menys pública de la gent que té opinió sobre aquestes coses. I res, només aviam si podríem més o menys continuar per aquesta via de l'educació del lector i també que aquesta educació no fon en molts casos, en els altres casos, en contra d'alguna cosa, no? És que em semblava molt interessant això que deies de l'acadèmia, perquè justament tant en Borja com jo som molt partidaris de l'acadèmia. Del que no som partidaris, segurament... Una mica d'aigua, sisplau, si no. Del que no som partidaris, segurament, és de les formes, no? que actualment, des de fa un temps, no? L'acadèmia utilitza per ensenyar. Clar, jo per exemple crec en l'acadèmia com un lloc de generació de coneixement i de debat, no només de transmissió. I des d'aquí ho entenem també a l'escola. Quan jo abans us he dit que podíem ensenyar als alumnes a mirar el món, no vol dir que jo em posi allà al davant i els digui «Ei, mireu, el món es mira així». No. Pensem plegats com es mira el món, no? Pensem plegats com es llegeix aquest llibre. Des d'aquí, jo penso que nosaltres, en aquest sentit, som acadèmics en el sentit més arrelat. Nosaltres el que volem és promoure el debat, nosaltres tenim aquesta idea de seminari, no de classe, no parlem de professors, no parlem de cursos, sempre parlem de seminaris, d'instructors o de coordinadors o d'això. Llavors, a poc es va construint aquest saber. Jo mateixa vaig construint també un saber, o vaig canviant de direcció el meu saber quan el poso en context. No? Ara d'aquí poc tenim una idea boja, que a mi em sembla meravellosa, que és agafar i fer una mena de seminari continu que vagi canviant a la manera de Foucault i vinga, i a veure què passa allà. No? És a dir, aquesta cosa inesperada de què passa quan poses tot de gent a pensar sobre la literatura o sobre altres disciplines, a mi em sembla que és el que hauria de ser l'acadèmia. El que passa que l'acadèmia, malauradament, s'ha convertit en un lloc en què és més quantitativa que qualitativa, no? Tot es mesura en papers publicats, en índex d'impacte, en resultats, no? I això genera, d'altra banda, que l'alumnat es converteixi en algú que només vol sortir d'allà amb un títol i per tant es genera un cert clientelisme que és molt nociu, perquè si tu vols obtenir alguna cosa, el camí per obtenir-la segurament no, et serà igual, no et serà plaer. En canvi, si pots ajudar a generar aquest saber, aprendràs d'una manera diferent. No? Llavors, clar, si vas a la universitat, t'expliquen, posem per cas, Rodoreda des d'unes pautes, no? Rodoreda es llegeix així, no? I no et diuen, llegim Rodoreda plegats i a veure què passa, a veure què et passa a tu quan llegeix Rodoreda i què li passa al teu company i parlem-ne. No? I d'aquelles dues converses surten dues coses, no? És aquesta idea de la, ho diem molt sovint amb en Borja, no? Aquesta idea de la conversa infinita. Això va creixent i va generant alguna cosa que no és inamovible, que jo penso que també és una idea interessant respecte a com es construeix una literatura, no? Una literatura no es pot construir des d'una idea monolítica d'allò que vam fer en el passat és el millor, no? I no en sortirem, no? És a dir, mirem el passat, mirem el que s'està fent ara i des d'aquí doncs veiem què passa, perquè és inesperat, no? Ho diu la Margarit Duràs a escriure, que l'educa a la borsa, no? Escriure és el desconegut, no? És caure en el desconegut, perquè mai no saps el que escriuràs.
però llegir també és caure en aquest desconegut. Mai no saps què passarà quan obres un llibre. I jo crec que hauria d'anar una mica per aquí la cosa, no? De, potser donar a l'acadèmia el pes que té, que en té un de determinat, però no pensar que la manera acadèmica de fer les coses menys encara actualment és l'única via correcta per construir aquest saber. Sí, en aquest sentit, molt d'acord amb el que diu la Míriam, perquè sovint l'acadèmia, que és necessària, i ho és en determinats àmbits, a vegades el que projecta és una exclusió. I això es tradueix, per exemple, en el camp de la llibreria, que sovint ve gent que té la sensació que hi ha llibres que no són per ells. No? I jo sempre explico, en alguna entrevista així, que la bona literatura és per tothom, el que passa que hi ha molta gent, aquest tothom, que no ho sap, que aquest llibre. I llavors, una de les feines que tenim els llibreters és la d'aproximar aquests bons llibres, perquè la bona literatura és per tothom, perquè això ho veus molt quan hi ha gent que llegeix, o sigui, que ben llegeix, per dir-ho d'una manera, i tu pots fer la teva feina com a llibretera, en aquest cas, d'anar acompanyant i anar seduint, però mai des de la imposició. Jo no li puc dir a algú que ve de llegir determinats llibres, que ara no citaré, que el que ha fet era llegir fins ara està malament, perquè és el seu passat com a lector. I jo també tinc el meu, i és a base de proves i errors i assajos, no?, que vas construint aquest lector que ets, el, que ets ara. No? I des de la llibreria, a vegades també hi ha aquesta visió com a academicista o com a un punt esnob, de que segons qui no pot llegir què, quan en realitat tothom ho pot llegir tot, simplement necessita anar fent un camí, que els llibreters tenim aquesta sort, perquè si hi ha una part bonica de la nostra feina és aquesta, que és la d'acompanyar la gent i de fer de llibreter, no?, de famílies senceres i d'anar acompanyant en aquests gustos i de saber què s'han regalat, no?, i que quan venen per Nadal i tens l'Excel familiar al cap que li ha comprat la tieta, l'àvia, el no sé què, i vas distribuint. I és molt bonic quan passa això i quan descobreixen que la bona literatura també és per ells. Sovint passa, i torno, em remeto al Sant Jordi perquè són les coses que m'afecta més a mi, que hi ha gent que acaba subcumbint el que li diuen que ha de llegir perquè és el llibre, no?, serà el llibre més venut i tal, i clar, resulta que tornen al Sant Jordi següent i que encara estan llegint el llibre, i és perquè és que el llibre és una merda, perdoneu, i llavors no és que no els agrada llegir, és que el que estan llegint és que no s'ho poden llegir perquè és infumable. Aleshores, si tu tens la sort que has pogut incidir i tornen al cap d'un mes, després de Sant Jordi, amb gent que aparentment no té el perfil lector, i et diuen, ostres, ja està. I des de les llibreries, quan tu has trencat aquest tabú i te'ls has guanyat una vegada, dues, tres, ja està, la complicitat és molt gran. Jo, per exemple, quan compro novetats, hi ha llibres que jo ja sé perquè els estic comprant a la llibreria, no? I sé a qui avisaré de ha arribat aquest llibre que fa per tu, o hi ha gent que quan arriba li dic això i se'n va. I diuen, hòstia, però no pregunta? No, ja ho sap, o sigui, no? És aquesta relació que establim. I aquesta relació l'hem de fer des de, no des de la imposició, no des de menys tenir a ningú, sinó des de la seducció, des de la confiança, des del anar fent. I quan passa això és quan la literatura creix i tot es transforma, que menys. No sé què respondre perquè la qüestió del gust i la lectura del gust lector és un tema que és un pèl misteriós. Simplement jo l'abordaria, ara no tenim temps ni jo ho he fet, pensant per què en certes cultures atrau més un gènere que un altre. I això és fascinant, realment és fascinant, però cenyint-nos en el camp on estem de la literatura catalana, vinc constatant, perquè m'afecta, un menyspreu gran per l'autoficció, per exemple, i això sí que crea un gust i una tendència, no?, cap a la lectura, i és molt curiós que un dia potser en parlem, què passa, que genera tantes al·lèrgies l'autoficció a la nostra cultura. Ja sabeu, normalment està titllada sobretot de narcisista. Bé, en quan normalment l'escriptor o l'escriptora d'autoficció es despulla tant que poc queda de plomatge narcisista. Però, en fi, no, ara no tampoc cal que parlem d'autoficció, però sí que és veritat que hi deu haver alguna cosa en la crítica, tots els mitjans confosos, que aporta elements suficients amb molt pocs qualificatius que
creen un gust, i un d'ells és això. En aquests moments estem vivint l'al·lèrgia a l'autoficció, en quant, i comentaves tu, Míriam, a moltes cultures que ens envolten, França, Portugal, amb tota la varietat cultural pel mig, Itàlia, si considerem que Ferrante és autoficció, jo tindria els meus dubtes, però estan treballant justament a partir d'aquesta experiència del jo, que ja se n'hi diu aquí, per literatura del jo, com indicant ja un menyspreu, el jo és l'egoista, no és el self. Bueno, no tinc massa cosa a dir, sinó constatar com sí que es creen d'una manera molt subliminal unes certes tendències de lectura que després costa molt trencar. Jo m'agradaria molt d'això, perquè això de les tendències de lectura serà molt interessant. Precisament perquè ja fa un temps que la manera de consumir llibres, a mi m'interessa molt veure com està canviant. No? Jo no és que tingui al·lèrgia a les xarxes, les faig servir, però m'agrada molt observar-les, m'agrada molt mirar-me-les des de fora. No? Hi ha una cosa que em resulta molt, molt fascinant, que és aquesta mena d'aparador, no? de cobertes de llibres. No? És a dir, s'ha trencat una mena de barrera, abans hi havia un mur, era molt difícil que tu poguessis accedir a aquell escriptor que t'estaves llegint, i era difícil compartir-ho d'una manera tan massiva amb altres lectors. No? Llavors això genera una certa bulímia, des del meu punt de vista, no? Que de cop i volta veiem el mateix llibre a Twitter sense parar, no? La mateixa coberta. I si no llegeixes aquell llibre, sembla que el teu gust estigui atrofiat. I si resulta que estàs llegint una altra cosa, no estàs dins la culleta o el que sigui, no? I després hi ha una altra cosa que encara em sembla més perillosa, que és que parlar de segons quins llibres t'apropa a un determinat perfil o a un determinat grup del qual tu vols formar part, no? I per tant renuncies al teu propi gust per poder formar part d'una cosa que potser socialment o a nivell personal t'interessa. I a mi això, que encara ja veieu que ho estic elaborant en marxa, però a mi em sembla perillós perquè no permet que justament el que parlàvem de la varietat, no? El que deia al principi, intentem a l'escola, no? Que el nostre gust lector sigui variat, que estigui fonamentat en algunes coses, perquè l'altra cosa d'aquestes cobertes és que normalment el missatge és ho heu tornat a fer, no? Ja tinc, penso, jo a vegades quan veig aquests missatges penso, home, sí, ho han tornat a fer, tenen una editorial, és la seva feina, no? Digue'm alguna cosa més d'aquest llibre, digue'm si t'ha agradat, o si vols, fes una ressenya en un blog, no? Però el que veiem és aquest devessall de cobertes amb tots els enllaços, amb gent etiquetada, vull que tothom que ha participat en aquest llibre d'alguna manera sàpiga que l'estic llegint, vull que l'autor em digui alguna cosa sobre el fet que jo l'estigui llegint, no? La manera com això es construeix, a mi he de dir, sense voler ser apocalíptica ni molt menys, que em sembla que té un punt de perill, no? Està mostrant, no?, aquest exhibicionisme lector, perquè clar, qui ens diu que després de penjar la coberta el llibre no torna a la lleixa, no? I ja sé que és incòmode parlar d'això, però crec que aquí hi ha un perill important a l'hora de construir el gust. Sí, no sé si hi ha alguna cosa curta, breu. Una rèplica puntual que això. La idea és que fes algunes menes de conclusions, no sé si es pot concloure gaire res. Vull dir que potser fent un petit, estirant una mica el fil aquest de la immediatesa a les xarxes, una mica la feina de totes tres és o sigui, una de les coses que us vas lluitar és contra aquesta immediatesa i aquesta superficialitat de què és el que hauria de ser literatura, què és, i les xarxes vol dir, qui diu les xarxes, vol dir Sant Jordi, aquestes coses. I que bàsicament, i és el mateix que fa la crítica literària, acompanyar en la mesura del possible el lector, tanmateix estem en zones, amb elles tres, que permeten altres jocs, permeten jocs com són acompanyar un lector al llarg de la seva vida de lectora, com és el
cas de la fe, com és una, crear entorns de reflexió, entorn de temes concrets i pausar de cop aquesta qüestió que és la lectura, tant amb la BUM com amb les activitats de la Marta, etcètera, etcètera. Evidentment això no serà conclusió de res, és simplement un llacet per tancar la conversa, que ha estat molt bé i us agraeixo, i per donar la veu també a qui la vulgui prendre. Jaume, moltes gràcies, però no t'escapes tu, perquè has fet de moderador i t'has amagat, i has amagat tot el que tu també fas. I una de les qüestions per què estàs aquí, jo et voldria obrir aquest torn de paraules en pregunta a tu, és si poguessis parlar una mica de la lectora i d'aquesta experiència de traslladar la crítica literària del diari, no?, que he tingut avui la conversa, a espai digital. Hi ha un canvi? Hi ha més possibilitat? Menys? Quina és la teva experiència? La idea de la lectora era... De fet, no era tant com crear un canvi, sinó recuperar algunes coses, i recuperar algunes coses com el que havien set algunes revistes acadèmiques als anys 70, doncs, en mercats, com són els Marges o Reduccions, o Abans Inquietuds o Infames, aquesta mena de revistes que el que volien era parlar de literatura, parlar-ne profundament i parlar-ne pausadament, i bé, la lectura neix d'aquesta idea, de crear aquest punt que hi ha entre el que és la crítica acadèmica més pura i dura, que és la que genera estudis sobre literatura, i el que és la crítica que a vegades amb menys preu, però sense que ho sigui, que és la crítica periodística, no? Que és generar aquest espai en què algú pot parlar sobre un llibre durant 15 pàgines de Word i que no passa res perquè el web et permet aquestes coses. Això té els seus avantatges i els seus inconvenients, evidentment. Els avantatges és que si algú té molta cosa per dir, doncs la diu, i els inconvenients és que si algú no té tant per dir, doncs segurament acaba dient més del que vol o acaba dient coses que no vol. I de fet també és això, és ampliar en el canal. Al seu moment creiem que havia de ser la crítica literària és generar un espai que abans no hi era. Simplement volia que tu també tinguessis veu, saps? Perquè, i que s'entengués per què t'hem demanat que fossis aquí. Ara el que us proposo és de recollir una mica comentaris, preguntes per aquesta taula tots junts, i llavors us demanaré que feu i respongueu allò que us ha semblat interessant, per una mica tampoc no allargar-ho molt. No sé si hi ha més comentaris. Aquí primeres files abans ja han parlat. No sé si hi ha per allà darrere algú més, que estem cansats, això també cal dir-ho, però si hi ha algú que volgués dir alguna cosa, les impressions del dia també valen a partir d'aquesta hora. Sí? Hi ha algú? No? La Sebastià, tu per... Vosaltres, alguna altra cosa? No, m'imagino que ja no. Llavors acabarem puntual i llegenda continua, eh? Simona és capaç d'organitzar una cosa fins que s'acaba a les 8. Moltes gràcies a tots.